Joana Biarnés i Florensa, nascuda a Terrassa l'any 1935, és el nom en majúscules del fotoperiodisme femení a Catalunya i a la península Ibèrica. Joana Biarnés va ser la primera dona fotoperiodista professional, en el seu moment anomenada reportera gràfica de la premsa catalana i peninsular. Va estudiar a l'Escola de Periodisme de Barcelona i es va iniciar amb el seu pare cobrint esdeveniments esportius. Joana Biarnés va haver de lluitar contra una hostilitat secular que impedia a les dones exercir el fotoperiodisme esportiu. Els seus biògrafs destaquen, per exemple, que en una ocasió un àrbitre va aturar un partit de futbol per a impedir que una dona, la Joana, fes fotos de les jugades més destacades. No obstant això, la Joana no va cedir mai i acabaria cobrint esdeveniments de tots els camps informatius. Joana Biarnés saltaria a la primera plana de la premsa al cobrir les terribles inundacions del Vallès l'any 1962. Les seves instantànies, que serien les que millor retrataven aquella tragèdia, la catapultarien cap a la fama. Poc després, un dels principals rotatius estatals, el desaparegut diari Pueblo, la contractava per a immortalitzar els grans esdeveniments d'aquella Espanya de la postguerra i el desarrollisme. Joana Biarnés va cobrir el memorable concert dels Beatles a Barcelona l'any 1965. Tot seguit, es va traslladar a París i amb el seu marit, el també fotògraf Jean-Michel Pemberger, va crear un tàndem de luxe que immortalitzaria grans personatges de l'Europa que es refeia de les terribles ferides de la Segona Guerra Mundial, com Salvador Dalí, Lola Flores, Roman Polanski o Orson Welles.